modificar pautes i actituds. Per tant, a mi em sembla un informe que servirà i molt a la comissió d'investigació i que quan parla de les incontestables anomalies, el que hauria de fer algú és potser explicar-se d'una vegada per totes i deixar de parlar de la caça de bruixes i explicar les raons per les quals aquestes anomalies que acredita l'oficina s'han produït, com es poden evitar i com podem tenir tota la informació per poder passar ni s'afirma ni s'escarta el llums i taquígrafs entorn a tot allò que ha passat. Que l'oficina el que diu és que no hi ha hagut prous elements perquè no s'ha tingut tota la informació. I a nosaltres ens hauria agradat que hi hagués tota la informació. Qui té tota la informació no l'ha posada a disposició de la ciutadania ni de l'oficina antifrau. I per tant no hi ha hagut una actitud de responsabilitat absoluta per part, en aquest cas, de Convergència i Unió. Però és que no en tinc cap dubte que el Parlament de Catalunya estarà a l'alçada i estarà a l'alçada prohibint les curses de braus a Catalunya. I no per una qüestió identitària, sinó per una qüestió d'un sentiment moral que existeix en aquest país, que és que les curses de braus són una salvatjada. Aquí i a qualsevol altre país. I que, per tant, aquest país, com que entén que les curses de braus són una salvatjada, que atempten contra la dignitat de l'animal i que fan del maltracte a un animal un espectacle, el que diem és que ja n'hi ha prou. I per tant, jo crec que estem davant d'una fita històrica. I una fita històrica per fer d'aquest país un país més modern, més equànim, un país que està a l'alçada i està a l'alçada dels temps.